nostra. Hem invertit en infraestructures, l'alcalde ho ha dit, infraestructures que ens serveix per guanyar en competitivitat, per créixer econòmicament, per tirar endavant, per guanyar en cohesió social, en cohesió territorial. Hem invertit en investigació, en desenvolupament, en innovació, per formar els nostres joves, per estar més preparats per aquest món globalitzat. Però sobretot, i del que estem més orgullosos, és de la inversió que hem fet en polítiques socials. Hem tornat a pensar en la gent. Després de 8 anys de govern del Partit Popular, després de 8 anys de trist parèntesi de govern del Partit Popular, hem tornat a pensar en les persones, en el dia a dia de la gent, en les persones normals, amb la bona gent, amb la gent que té problemes per arribar a final de mes, amb els treballadors, amb les persones humils, amb la bona gent. Jo vull que recordeu, perquè ara també és hora de fer balanços, com estàvem en aquest país fa 4 anys, fa 4 anys i 1 mesos, amb una majoria absoluta del Partit Popular, amb el José María Aznar de president del govern. Hi havia milers i milers de persones manifestant-se pel carrer. Milers i milers de persones manifestant-se en contra d'una guerra il·legal que ens havia portat Aznar a l'Iraq. Milers i milers de persones manifestant-se a casa nostra, molt a prop de casa nostra, en contra d'un transvasament injust, que enfrontava comunitats, que enfrontava persones. I milers de persones, centenars de milers de persones, l'11 de març de fa 4 anys, en contra d'uns atemptats de l'11 de març, en contra de la manipulació informativa que havia fet el govern d'Aznar. Per sort tot això va canviar, i va canviar el 14 de març de fa 4 anys, i va canviar per bé, i vam tornar a pensar en les persones, com us deia, les persones normals, fent polítiques socials, avançant en la construcció social d'aquest país, perquè l'avenç en l'estat del benestar és patrimoni dels socialistes, sempre ho ha estat. Així va fer-ho Felipe des del 82, establint el sistema públic de pensions, la sanitat pública, l'escola pública i universal per tothom. I li hem tornat a donar un impuls, 8 anys després, construint la 4ª pota de l'estat del benestar, la llei per a la dependència, pensant en les persones més fràgils de la nostra societat. Aquells que no poden valdre per elles mateixes, que tenen algun tipus de dificultat, i hem fet una llei que volem tirar endavant perquè puguin viure amb més dignitat. Hem pensat també en els pensionistes, amb els jubilats, amb les vídues, incrementant les pensions mínimes, aquelles més baixes, i aquells pensionistes, molts dels quals sou avui aquí també, que any rere any, durant els 8 anys de govern del Partit Popular, vau veure com anaven decreixent i anaven perdent poder adquisitiu any rere any. Els hem pujat aquests 4 anys, els hem pujat més en 4 anys que en 8 anys, però sabem que no n'hi ha prou. Hem de continuar treballant. Per això necessitem 4 anys més, perquè volem dignificar encara més aquestes pensions. Hem pensat en els treballadors, pujant el salari mínim interprofessional. El Rajoy, mentrestant, diu que és el defensor de los currantes, el Rajoy. I quan van dir al començament de la legislatura, Zapatero, president del govern, que pujaria el salari mínim interprofessional a 600 euros, se'n va riure. Doncs bé, l'hem pujat, aquest mes de gener ha arribat a 600 euros, però no n'hi ha prou. Volem continuar treballant i el nostre compromís de futur és que arribi a 800 euros la propera legislatura. Hem pensat en la família. Cap govern ha fet més per la família que aquest govern socialista.